Coromines es pot considerar un dels 3 romanistes més importants del món, sense lloc a dubtes. L'obra d'en Joan Coromines és una obra gegantina. Tothom l'ha qualificada de gegantina. Algú m'havia dit en algun moment que si ell coneixia o dominava 19 llengües. Ell era capaç d'anar de la Índia fins a Santiago de Compostela repassant les llengües. Era una cosa espantosa, no? Nik esango nuke Korominas izan zela euskal filologiarentzat txinparta bezala. No hi pot haver un estudiós de la llengua aranesa, de la llengua occitana d'Aran, que no passen en aquests moments per estudi de Joan Coromines. Si seleccionamos, por ejemplo, 10 lingüistas, uno de ellos es, sin ninguna duda, Coromines. Qui se pensarà a mi si sóc un monstre, deia. Si em donen aquest aspecte de persona que és superior als demés, que és inabastable en la feina, deia. Com voldran vostès treballar i ajudar-me a fer això que jo crec que he de fer? Els seus diccionaris no són només diccionaris hispànics, no és un diccionari del català o un diccionari del castellà, sinó en qualsevol pàgina del seu diccionari o en el seu onomàsticon, diguem-ne que està la Romània present. I no només la Romània, sinó també altres llengües d'Europa, com des del galès, el lituà o les llengües bàltiques, Sorotapta de fet és una llengua bàltica, o l'àrab, etc. És a dir, ell és, a partir diguem-ne del català, ell ha fet una obra que serveix a totes les llengües d'Europa, les romàniques i les no romàniques. I la seva obra és imprescindible per a qualsevol especialista de qualsevol llengua. Jo vaig observar com ell conduïa les enquestes. Trobava un individu, un subjecte, un informador, que era nadiu del poble, que no s'havia sortit del poble, que mantenia el llenguatge pur de la zona i feia enquestes, com he dit, toponímic, que això volia dir que recollia tots els noms que hi havia en el poble. Solíem pujar a un cim, per exemple, a una altura on es podia veure tot el poble, totes les, diguem, propietats, tots els partits, en tot el límit del poble. I llavors començava les preguntes, l'enquesta, però com diu vostè aquest partit allà? Hi ha aquesta banda de la muntanya, aquesta banda, com se diu? Bé, si hi havia caus o camins que tenen noms, o riu, i aigües, i sobretot els noms de partits. Anem tirant el Canigó, Pirineu, tot blanc, que es veu. Llavors tenim, aquí hi ha una roca que se'n diu Massa d'Or, però si us somets de Barcelona en diuen Serrata. Al fons, a la meva dreta, al fons tindríem Albalat dels Tarongers. Seguint el traçat de la carretera... Bé, així en un poble, per exemple, podíem recollir de noms i 200 de vegades. És que Coromines sempre anava amb un mapa. I en el mapa de l'Institut Geogràfic, que amb tots els detalls, tots els noms més o menys apareixen, però no apareixien en ortografia, és que apareixien en ortografia oficial, que no correspon a la pronunciació, diguem, el nom tal com és al poble. I aquestes enquestes eren necessàries. Això és veritat, si ell hagués estat militar, hagués estat militar de primera fila, això està clar. Però també és veritat que ell va creure més important ser aquests militars de segona fila que lluiten més amb la paraula i amb la cultura. I en aquesta visió, jo el vaig veure sempre un home molt de pau, en aquest sentit. De dir, vaig comprendre que Catalunya me necessitava per una altra missió, la missió de construir un país des de la consciència, des de la consciència de ser ella mateixa i de la voluntat de continuar existint, de mantenir-se com a realitat nacional. I aquesta era una tasca que no podien fer d'altres, potser. I ell sí podia fer-la.